I els populars seguim insistint en que reparen els danys que va causar el temporal Glòria. Com vegeu, els accessos de les finques de persones que estan pagant els seus impostos encara no han tingut resposta de costes. Hem insistit moltes vegades en els plenaris a que l'Ajuntament, com a administració més pròxima, siga la que es posi al costat dels veïns i ajude en la tramitació per a aquest estiu tingueren les escales d'accés. Els veïns ens han transmet el seu malestar perquè acaba l'estiu i encara no tenen solucionat els problemes dels accessos des de les seues finques a la platja. Ens han ensenyat un document que es va remitir de contestació des de Costes en el que comentaven que el 16 de juliol plantejaren la possibilitat de que es dirigiren a l'Ajuntament per a que éste posara la solució. I com veiem, estem acabant l'estiu i encara no hi ha cap accés des de les finques a la platja.